Un any més, i Gent 24 torna al pícnic electrònic als jardins de Joan Brossa de Montjuïc per fer millors els diumenges d'estiu i omplir-los amb l'habitual bon rotllo de la cita. Com ja és habitual, la cita tindrà lloc cada diumenge fins al 20 de setembre, de la 1 del migdia a les 10 de la nit, i començarà amb un ampli ventall d'activitats per nens d'allò més refrescants. El pícnic electrònic es celebra durant 13 diumenges seguits amb una programació musical al nivell dels millors festivals i clubs de la ciutat que es durà a terme de forma ininterrompuda des de l'obertura i fins a les 9 del vespre. A partir de llavors, i fins al tancament, tindrà lloc la Sunset Hour, el moment ideal per gaudir de la posta de sol enmig de la natura, així com per fer l'últim cop d'ull al market i menjar alguna cosa a la zona de pícnic gràcies a la seva selecció de food trucks abans d'acomiadar una jornada de 10.